Bé, bon dia. En primer lloc, jo voldria agrair a la professora o doctora Imma Socias, com fem així en broma, que m'hagi convidat en aquest seminari. En un seminari on jo em trobo una mica fora d'època, ho he de dir, perquè jo sóc d'època moderna i treballo l'època moderna des de l'època moderna. Per tant, no festejaré ni amb el segle XIX ni amb el segle XX. Si festejo a vegades és amb l'època medieval, però vull dir que la meva xerrada anirà sobre els circuits del mercat de l'art en el segle XVII. Els circuits del mercat de l'art en el segle XVII, entenent que en aquests moments el mercat de l'art no estava institucionalitzat, com hem parlat en moltes ocasions amb la Imma Socias, i aleshores es recorria a altres vies, a altres circuits, però òbviament aquest mercat de l'art existia. No? Aleshores, la idea és exposar com funcionava el mercat de l'art en el segle XVII, a partir d'una de les figures que jo estic estudiant actualment, perquè em va dir que havia de ser un tema de recerca obert, i una de les figures que estic estudiant actualment és la figura de Luis Manuel Fernández de Portocarrero. Un Luis Manuel Fernández de Portocarrero, que el presentaré una mica, perquè potser és un personatge que potser aquí a Catalunya no es coneix prou, a Espanya sí que es coneix força. És un personatge que té una gran importància política al final de l'època de Carles II i també a l'inici del regnat de Felip V. De fet, Portocarrero morirà el 1709. No es tracta, òbviament, de fer el seu cursus honorum, perquè seria llarguíssim, però entre les fites més importants del cardenal Portocarrero podem dir que va ser nomenat cardenal, que el fet de ser nomenat cardenal implica que participi en el conclave, que arriba tard al conclave on s'escollirà el papa Climent X, el papa Quigi, a l'any 1670. Estarà 10 anys a Roma, perdó, estarà 10 anys a Itàlia, que és una de les fases que estic investigant, està 10 anys a Itàlia, uns 10 anys a Itàlia on està, òbviament, com a cardenal, però que també desenvolupa el càrrec de virrei de Sicília. Virrei de Sicília en el moment en el qual hi ha la sublevació de Messina i podem dir que és la persona responsable d'haver vençut aquesta sublevació de Messina contra els espanyols, una sublevació que es va veure ajudada pels francesos. Per tant, és qui resol el problema de Messina durant la seva època com a virrei de Sicília. Després torna a Roma, i està a Roma fins al 79, quan és nomenat arcabisbe de Toledo. Aleshores, és nomenat arcabisbe de Toledo, torna a Espanya i la seva vida, fins al 1709 que mora, transcorrerà entre Toledo i Madrid. De fet, viurà més a la cort que no pas a Toledo, perquè formarà part del que se'n diu el Consejo de Estado, i per tant serà una persona molt propera a Carles II, és una persona fins i tot que té el privilegi de llegir el testament de Carles II abans de tot el conflicte, òbviament, successor, i és una persona molt hàbil políticament perquè serà, per dir-ho així, ministre en època de Carles II, però també serà ministre en època del primer Borbó. No? Per tant, és una personalitat política interessant, és una personalitat política de primer ordre, i a mi el que em va interessar va ser que no s'havia fet cap estudi sobre el seu consum artístic. Que no s'havia fet cap estudi sobre el seu consum artístic en un moment precisament on dintre de la historiografia internacional i principalment dintre de la historiografia italiana, que és l'àmbit on més em bellugo dintre d'aquest àmbit de recerca, hi ha dos temes que s'han posat de moda actualment dintre de la historiografia italiana, que són el que es coneix com la Roma espanyola, és a dir, l'estudi de tota la facció espanyola que habitava a Roma en època, bueno, en el segle XVII. Aquesta Roma espanyola torna a estar de moda en moltíssims grups de recerca a la ciutat i d'altra banda també s'ha posat molt de moda l'estudi de les xarxes diplomàtiques, i aquí seria el tema que interessaria més en aquest seminari, l'estudi de les xarxes diplomàtiques com un lloc on circulen les obres d'art i els objectes sumptuaris. No? Aleshores, donant que el tema està de moda, la Roma espanyola i les xarxes diplomàtiques com una via de confluència o de circulació de les peces artístiques i dels objectes sumptuaris, em va sorprendre que no s'hagués fet mai cap estudi sobre el consum artístic del cardenal Portocarrero, no? I és una de les meves línies de recerca actual. Aleshores, presento aquest cardenal Portocarrero
amb aquests dos retrats, el que tenen aquí a l'esquerra, i incidirem coses de mercat, el que tenen aquí a l'esquerra va sortir en una subhasta pública a Barcelona, en una casa de subhastes, probablement la casa de subhastes més forta que hi ha aquí a Barcelona, va sortir aquest retrat i l'únic que es deia era retrat de cardenal, possible escola espanyola, Juan Carreño de Miranda interrogant. Aquest retrat es va comprar, el van comprar a València, forma part de la col·lecció privada Juan Guevara. Aleshores el retrat es va restaurar, la imatge correspon ja a la restauració i quan es va restaurar es va entrar en contacte amb el màxim especialista de la pintura romana en els anys 70, que és Francesco Petrucci, i Francesco Petrucci va dir que estava davant d'un retrat d'Il Bacciccio, un retrat d'Il Bacciccio, i que probablement era el retrat que Luis Fernández de Portocarrero encarrega només arribat a Roma i després de sortir del conclave de Climent X. Aquest és el primer retrat, per tant, que tenim de Luis Fernández de Portocarrero, i a l'altra banda hi ha l'altre retrat, que ja es pot veure que està més grassonet i que és més vell, que seria el retrat que es fa fer quan retorna de Roma, quan retorna de Sicília, després d'haver apaivagat aquesta sublevació de Messina, on es torna a fer a retratar, en aquest cas pel pintor retratista que estava de moda a Roma en aquests moments, que és Boet, un pintor d'origen flamenc, que és, podríem dir, el retratista oficial del moment i que segueix tot el que és la petjada deixada per Velázquez en la dècada dels 50 a Roma amb el que és aquesta esfumatura i amb el que és aquestes carnacions molt vives. No? Un Luis Fernández de Portocarrero que se n'han fet estudis històrics, és a dir, no s'han fet estudis de consum artístic, però sí estudis de caràcter històric, i que aquests estudis de caràcter històric subratllen que no era una persona excessivament intel·ligent, no és com Juan José de Àustria, ni molt menys, està dintre del bàndol de Juan José de Àustria, com Juan José de Àustria fa el cop d'estat, per dir-ho així, a Carles II. No és una persona políticament intel·ligent, però és una persona que se sap mantenir molts anys en el poder. És a dir, que és una persona intel·ligent de mantenir-se en un segon terme, i anar guanyant la confiança, anar guanyant la confiança, anar guanyant la confiança fins que arriba el seu moment oportú. No? Aleshores, aquesta voluntat de perpetuar-se en el poder, no? Que veiem amb Luis Fernández de Portocarrero, fins i tot és motiu de crítiques visuals, no? És motiu de crítiques visuals per part dels enemics de la corona hispànica. És a dir, veiem que tant en el món holandès com en el món francès apareixen imatges crítiques sobre aquesta tossuderia de Luis Fernández de Portocarrero d'aferrar-se al poder. Probablement una de les imatges més significatives pel seu caràcter mordaç sigui aquest gravat, que era un gravat que formava part d'un almanac. N'hi ha diverses versions. Al Rijksmuseum n'hi ha dues còpies i aquesta és en francès. I el que veiem és el gravat versa sobre l'entrega de la corona espanyola a l'àmbit d'influència dels Borbons. I aleshores aquí el que veiem és una vaca prima, desnerida, que està sent munyida, li estan traient la poca llet que queda, mentre aquest cardenal, que és el cardenal i l'arcabisbe de Toledo, l'aguanta per les banyes perquè la vaca pugui ser munyida, i aquesta vaca, de la qual es treu llet, la poca llet que li queda, a la llegenda diu que és el regne de Castella. És a dir, com s'està desnutrint Espanya per entregar-la a França, no? Amb aquesta caricatura de Portocarrero. O aquesta altra caricatura de Portocarrero, aquesta caricatura de Portocarrero és un gravat que forma part d'un llibre, d'una novel·la que es va escriure de Portocarrero a començaments del segle XVIII, perquè deien que Portocarrero era l'amant de la princesa d'Ursinus, potser aquesta història els hi sona més. Doncs, en tota aquesta novel·la que recrea l'amor del cardenal Portocarrero amb la princesa d'Ursinus, si mirem la imatge veurem com hi ha aquesta duplicitat entre el que és el prelat eclesiàstic i el cortesà.
És a dir, és una imatge partida on per una banda veiem el prelat eclesiàstic i per l'altra banda veiem la figura de Portocarrero com un cortesà. Val? Per tant, a mi m'interessa subratllar aquest consum artístic per part del cardenal Portocarrero, el que ja era reconegut per l'època perquè el presentaven més com un cortesà que no pas com una persona d'església. En aquest sentit, aleshores, en aquest sentit, jo he muntat la xerrada i posteriorment la comunicació amb el que són els apartats pels quals conflueix el mercat artístic en aquesta època de l'antic règim i principalment a finals del segle XVII, començaments del segle XVIII. No? Per una banda, em centro en l'etapa romana. El cardenal Portocarrero arriba a Roma el 1670. Arriba a Roma el 1670 i com a membre del Collegio Cardenalicio viu en el que es coneix com el Palazzo de Cupis. El Palazzo de Cupis és aquest palau que veuen aquí, que és un palau de Piazza Navona, però que la porta era pel carrer del darrere, que és on hi ha la façana de Santa Maria de l'Ànima. Per tant, viu en aquest palau de la Piazza Navona, en el Palazzo de Cupis, i el primer que fa és dirigir-se en el mercader més important que hi havia a Roma en aquests moments. El mercader més important que hi havia a Roma en aquests moments, no sé si vostès el coneixen, era Peregrino Peri. Aquest Peregrino Peri tenia la botiga aquí a la Piazza del Paschino. Aquesta és la Piazza del Paschino a Roma i en aquesta cantonada d'aquí hi havia la botiga de Peregrino Peri. Aquest Peregrino Peri està documentat en aquesta Piazza del Paschino des dels anys 60 i era una persona que desenvolupa moltes vessants. Per una banda és una botiga on els pintors poden comprar materials, per altra banda és una botiga on, com Peregrino Peri era natural de Gènova, on s'acollien a tots els pintors novells d'origen genovès que arribaven a Roma, per exemple el mateix Il Baciccio, que hem vist amb el primer retrat de Portocarrero, i també era una persona que estimulava la realització de còpies dels pintors emergents. O sigui, era botiguer, era venedor de quadres i era també, podríem dir que també era marxant, no? Perquè protegeix determinats pintors, com dic, principalment de l'àmbit genovès. Aleshores, en aquell llibre de Loredana Lorizzo és una professora de la Universitat de Salerno que va tenir la fortuna de trobar el llibre de contes de Peregrino Peri. I aleshores, en el llibre de contes de Peregrino Peri, no reconeixent el personatge perquè el nom de Portocarrero no està ben transcrit, el que veiem són totes les compres que fa Portocarrero a Peregrino Peri entre el 1670 i el 1671. Entre el 1670 i el 1671 veiem que Luis Fernández de Portocarrero, no en persona, sinó a través de dos membres que formarien part de la seva família cardenalícia, un cop cada dos mesos va a aquesta botiga i principalment compra pintures i compra sobretot marcs. En aquest any i mig està comprant unes 10 pintures i una trentena de marcs. Realment, quan es consulta la relació de compra, es descriuen molt millor els marcs, que aquest és un aspecte que els antiquaris coneixen molt bé, es descriuen amb molta més atenció els marcs, que si marcs negres, marcs daurats, marcs tallats, que no pas les pintures. Les pintures només es descriuen quan són pintures importants, si no, en consta únicament el valor, 15 escuts, 20 escuts, però dintre de les pintures, d'aquestes pintures que compra Portocarrero entre el 1670 i el 71 a la botiga de Peregrino Peri, podem detectar una Madonna de mezza figura, el que seria una Madonna similar als models que va crear el Sasso Ferrato, i després també compra una pintura original antica d'un Sant Sebastià que val 150 escuts. Val? Per tant, la primera línia és veure com el Portocarrero arriba al Palazzo Cupis i se'n va al mercader de pintura més important que estava a l'altra banda de la Piazza Navona i comença a ornamentar la seva casa amb la pintura que circulava en aquells moments a la ciutat de Roma. L'altre aspecte que també estic estudiant és l'aspecte de com va confeccionar la seva col·lecció, la col·lecció de pintura important. I per la confecció d'aquesta pintura important, veiem que el cardenal Portocarrero va recórrer a les almonedes.
Les almonedes, en català el terme són els encants, en italià es diuen le aste. Eren les subhastes públiques que es feien dels béns d'una persona principalment quan moria. Era una manera de convertir els béns en diners, en diners amb efectiu. Aleshores, aquests diners amb efectiu servien per eixugar els deutes i, per altra banda, també era el que rebien els hereus en el cas de que quedés alguna cosa. No? Unes almonedes, que eren uns actes públics que havien d'estar autoritzats per l'autoritat local i que era, com diu Jonathan Brown, era el circuit per on es podien comprar les obres pictòriques de qualitat als particulars. Perquè si un col·leccionista moria i les pintures estaven integrades en aquesta col·lecció, sortia a la venda la seva col·lecció i es podien comprar. Aleshores, el que veiem en el cas de Luis Fernández de Portocarrero és que assisteix a dues almonedes. En primer lloc, assisteix a l'almoneda d'aquest personatge. Aquest personatge és Camilo Máximo. Camilo Máximo, que veiem aquí amb aquest magnífic retrat que li fa Velázquez, quan Velázquez està a Roma l'any 1650 i que és una manera per part de Velázquez d'aproximar-se al pontífex Innocenci X per fer-li després el retrat, doncs un Camilo Máximo que era el secretari personal del papa, que després és nunci d'Espanya, és nunci del Vaticà a Espanya, on continua la seva relació amb Velázquez, i després retorna a Itàlia, Camilo Máximo, és nomenat cardenal i fa una importantíssima col·lecció d'antiguitats. Quan mora Camilo Máximo, en el 1677, es fa una almoneda a la ciutat de Roma i veiem que en aquesta almoneda hi ha dos grans aristòcrates espanyols que compren, que són, per una banda, el sèptimo marquès de Carpio, un sèptimo marquès de Carpio que ha estat molt estudiat des del punt de vista del col·leccionisme. Letícia de Frutos ha fet la seva tesi doctoral sobre el sèptimo marquès de Carpio, però l'altra persona que compra l'almoneda d'aquest cardenal Camilo Máximo és el cardenal Portocarrero, i fins ara no s'havia estudiat, no? Doncs que el cardenal Portocarrero també comprés a l'almoneda de Camilo Máximo. Però per altra banda, també compra, i aquesta dada trobo que és molt, molt interessant, també compra a l'almoneda que es realitza a la mort del cardenal Pasqual de Aragón. Pasqual de Aragón i Pedro de Aragón, que eren dos germans, Pasqual de Aragón era el cardenal i Pedro de Aragón després és conegut perquè és el virrei de Nàpols i és enterrat a Poblet. Pasqual de Aragón mora també l'any 1677. El cardenal Portocarrero considera a Pasqual de Aragón el model a seguir, perquè Pasqual de Aragón havia estat virrei de Toledo, perquè havia estat cardenal, perquè havia residit a Roma també 10 anys, és a dir, és el seu model, és el personatge que vol imitar. I aleshores el que veiem és que el cardenal Luis Fernández de Portocarrero aprofita l'almoneda de Pasqual de Aragón que es realitza en l'any 1677 per comprar un munt d'objectes sumptuaris. Aquí, en aquesta imatge d'aquí, poden veure tot el que va... És el primer full i poden veure tota la relació de pintures, argenteria, i sobretot tapissos. L'import més elevat sempre és el de les tapisseries, tapisseries que venen de Brussel·les i tapisseries que venen de Bruixes. Doncs tots els béns que el cardenal Luis Fernández de Portocarrero compra en l'almoneda de Pasqual de Aragón. És un material fins ara inèdit que estic estudiant i que he tingut la sort de localitzar en l'arxiu provincial de Toledo. Per tant, una altra via que veiem per on circula la pintura de qualitat, l'orfebreria de qualitat, els tapissos d'importació, com poden ser els tapissos de Flandes o els tapissos de Brussel·la, són les almonedes. No? Per tant, és un sistema també, o un circuit també del mercat artístic. I el tercer bloc, que és el que dona sentit també al títol de la xerrada, és aquest terme de cosillas curioses. No? D'on ve aquest terme de cosillas curioses? Aquest terme de cosillas curioses ve d'aquesta documentació. Aquesta documentació és una documentació que també he trobat a Toledo, en aquest cas
en el Hospital de la Santa Cruz de Toledo, porque cuando el cardenal Luis Fernández de Portocarrero mora, nomena hereu universal en aquest Hospital de la Santa Cruz de Toledo, doncs en aquest arxiu de l'Hospital de la Santa Cruz de Toledo es conserva una altra sèrie documental, que són aquestes cartes. Són unes cartes compreses entre el 1691 i el 1697. Són cartes que el cardenal Luis Fernández de Portocarrero envia a aquest senyor d'aquí, que és el marquès de Canales. El marqués de Canales o don Manuel de Coloma y Escolano, un segundo marqués de Canales que era en aquells moments l'ambaixador espanyol a Anglaterra. Luis Fernández de Portocarrero, per tant, està utilitzant els càrrecs diplomàtics, que seria la tercera línia de recerca, està utilitzant els càrrecs diplomàtics per adquirir objectes sumptuaris. I en aquest cas ho està fent a partir de l'ambaixador espanyol a Anglaterra, aquest marqués de Canales. Aleshores, òbviament, l'estudi de la documentació s'ha de fer de manera més harmonitzada del que puc presentar avui ara, però són unes cartes que cobreixen tota la dècada dels 90 i on veiem que sobretot Luis Fernández de Portocarrero s'interessa pels objectes. S'interessa sobretot per la compra de rellotges, que encarrega el rellotger més important que en aquests moments hi havia a Anglaterra, que es diu David Quer, que un David Quer que dintre de la història de la rellotgeria és l'inventor del minuter, de l'agulla dels minuts. Doncs s'interessa en comprar 5 rellotges en aquest joier, 5 rellotges que descriu de manera pormenoritzada, que siguin d'or, que sigui d'or la capsa, que la cadena sigui una cadena amb cordonet doble, en plan redefilla de Granada, és a dir, es descriu perfectament com vol Luis de Fernández de Portocarrero aquest rellotge, que li fan exprocés, i són, aquí tenim aquest exemple de la carta on encarrega el rellotge, i després hi ha una altra carta, que és aquesta carta, que és molt preciosa, on aquest ambaixador espanyol a Anglaterra escriu a Luis Fernández de Portocarrero per dir-li que ha arribat una persona de Flandes, un altre espanyol, a la cort anglesa, provinent de Flandes, un militar, que porta 4 regals pel cardenal Portocarrero. 4 regals que són 4 caixes, però 4 caixes que són descrites de manera absolutament pormenoritzada i que són 4 caixes de joieria, i que provenen de Flandes. Una de les caixes és una caixa que es descriu de làmina de tortuga, avui en diríem de carell, una caixa de carell del segle XVII, una altra caixa que es descriu és una caixa, dues caixes es descriuen com a caixes daurades a la xinesa, per tant també tota la moda de l'orientalisme que arribava a partir de l'Atlàntic a través de la Companyia de les Índies i que per tant el cardenal Portocarrero també col·lecciona peces de gust orientalitzant. I després la quarta caixa que descriu és una caixa tota plena de pedreria, on es descriuen el número de diamants, el número de brillants, el número de cornalines, etc. Per tant, una mica l'objectiu d'aquesta xerrada breu i una mica accidentada per les qüestions auditives era veure com que sempre es diu, com hem discutit mil cops amb la professora Socias, que el mercat de l'art s'institucionalitza en el segle XVIII, però en el segle XVII aquest interès per la compra de peces estava molt arrelat i principalment circulava a partir d'aquests actes jurídics o legals que eren les almonedes i després també a partir dels regals que es feien dintre de les xarxes diplomàtiques. I per tant que cal conèixer tota aquesta documentació, totes aquestes fonts primàries de caràcter jurídic i de caràcter polític per fer endinsar-se en el col·leccionisme d'art en l'època de l'antic règim. Res més, moltes gràcies per la vostra atenció. Una pregunta purament històrica. Hi ha alguns historiadors que diuen que el màxim responsable de que Carles II, al seu llit de la llarga agonia, va ser el responsable de convèncer-lo per canviar el testament de la casa d'Àustria a la casa de Borbó. Sí, certament.
És així, oi? Bueno, jo no sóc historiadora, sóc historiadora de l'art, però sí, en Portocarrero es portava a morir, que es diu en italià, amb Mariana d'Àustria. Mariana d'Àustria és qui se'l treu fora de la cort i qui l'envia a Roma, és a dir, és un personatge que fa nosa Mariana d'Àustria, és un personatge que després fa costat amb el cop d'estat de Juan José de Àustria, però que quan Juan José de Àustria guanya, tampoc el crida a Portocarrero, el reté a Roma, Portocarrero vol tornar, el reté a Roma, i de fet Portocarrero no torna a Espanya fins que Juan José de Àustria mora. Aleshores torna per aproximar-se a Carles II i és de les persones que diuen que va veure el testament abans que el testament es fes públic, no? Però que després continua com a persona de confiança en època de Felip V. Per tant, és una figura, fins i tot hi ha documentació de Portocarrero, que l'han estudiat historiadors, xifrada numèricament. És a dir, que tenien uns codis numèrics, són les cartes que s'envien entre l'ambaixador de Venècia i ell, de tota aquesta qüestió política del retorn a la cort i com l'ambaixador venecià li diu a Portocarrero que li estan fent el llit, que Juan José de Àustria li està fent el llit. Però jo no sóc historiadora, eh? Jo sóc historiadora de l'art. Sí, sí, plenament, plenament. Alguna pregunta més? Sí. Bueno, jo, amb la doctora Canalda, moltes gràcies perquè ha estat una brillant exposició, però vull recordar una sèrie d'aspectes que és, des del meu punt de vista, sumament interessant estudiar la qüestió del comerç de l'art. I en el segle XVII, per exemple, o sigui, tenim notícies de que hi ha gravadors francesos que vénen aquí a Barcelona, que desembarquen en el port i que a la plaça de Sant Jaume venen gravats. I aquest és un tema superinteressant. Pues també tenim una altra notícia, tenim diverses notícies. Una altra notícia que és d'un pintor català que sembla que va a la cort, que és Joan Arnau, i que en el taller de Barcelona, en el carrer Canuda, que tenia, o sigui, fa pintura en sèrie, és a dir, fa 25 o 30, aleshores, clar, immaculades. Sí, o nativitats, o el que sigui, no? O sigui, per tant, diguéssim que són aspectes superinteressants del comerç de l'art del segle XVII. I després també bueno, amb en García Espuche vaig treballar en un llibre que era sobre la Barcelona de 1700 i vam treballar diversos historiadors analitzant més de 100 inventaris de protocols, i la part que a mi em va tocar fer era sobre què tenien els barcelonins a les seves cases, i jo, per la meva sorpresa, vaig trobar que en els inventaris aquests donaven molta més importància als marcs que la mateixa pintura, i que la pintura era molt barata, o sigui, era, i llavors, clar, vull dir, diguéssim que aquests aspectes que ens poden semblar trivials són molt interessants per la història de l'art o per la història del col·leccionisme, així, no? I després, bueno, em volia referir que sí que tenim, ja veu que tenim un munt de punts en comú, com per exemple aquests, i després de la xarxa diplomàtica. O sigui, la xarxa diplomàtica és molt important en el segle XVII perquè eren els rics, o sigui, eren els nobles, però després, en el segle XIX i XX, ens hem trobat també que en les valitxes, les valitxes diplomàtiques pues, van amunt i avall transportant pues, la pintura, peces medievals o ceràmiques o diferents coses. Llavors és molt interessant, sí, aquest aspecte. I una altra qüestió és que sempre quan es pensa en els diplomàtics es pensa en els grans diplomàtics, però clar, els grans diplomàtics, el càrrec de virrei o el càrrec d'ambaixador durava 3 anys, com a màxim 4, i per sota del virrei o per sota de l'ambaixador hi ha figures, funcionaris d'estat, per dir-ho així, a Roma, o funcionaris d'estat a Nàpols, que tenen més durada en els seus càrrecs i en la seva feina diplomàtica, i que sembla que aquests són els que van fent els, o sigui, que són els que obren les portes als virreis, perquè els virreis estan 3, 4 anys, i en canvi aquests funcionaris, funcionari de guerra, són el secretari de guerra, perdó. Aquests secretaris, com estaven més temps a l'estranger, sembla que són les figures claus per després obrir la porta als virreis. Vull dir que no tan sols s'ha de mirar virreis i ambaixadors, sinó també aquests secretariats. Un apunt. Doncs moltes gràcies. De res.